Arasac. Soy visual. Morfosintaxi. Construcció d'oracions. Lèxic, semàntica. Menjar, aliments. Menjar. El bebè menja puré. El bebè menja puré. El bebè menja puré. Pepa menja espaguetis. Pepa menja espaguetis. Pepa menja espaguetis. George menja espaguetis. George menja espaguetis. George menja espaguetis. Pepa i George mengen gelats. Pepa i George mengen gelats. Pepa menja un cucurutxo. George menja un polo. Pepa menja pizza. Pepa menja pizza. Pepa menja pizza. Pepa menja pastís de xocolata. Pepa menja pastís. Pepa menja pastís. Pepa menja pastís. Pastís d'aniversari, bufem! 5 espelmes de colors. Pepa menja plàtan. Pepa menja plàtan. Pepa menja plàtan. Pepa menja ou. Pepa menja ou. Pepa menja ou. Pepa menja una maduixa. Pepa menja una maduixa. Pepa menja una maduixa. Pepa menja pizza. Pepa menja pizza. Pepa menja pizza. George menja pizza. George menja pizza. George menja pizza. George no menja tomata. George no menja tomata. George no menja tomata. Gràcies, soy visual. Gràcies, Arasac. Fins l'altre. Ens veiem.